He sortit ratificat fa una estona com secretari comarcal, amb molta il·lusió, amb un equip renovat, amb la totalitat dels delegats i delegades presents, cosa que diu que, bueno, que amb totes les dificultats per les que hem passat, doncs les hem superades i la gent doncs està contenta i satisfeta de la nostra feina. Però jo sóc molt més exigent, jo crec que podem millorar molt. La UGT ha de millorar molt al Baix Llobregat, és responsabilitat meva i del meu equip. I bueno, vull transmetre el missatge i la idea de que des del minut zero, des d'ahir a la nit que vam sortir de la nostra seu a les 2 de la matinada, i que això és habitual, doncs posarem tot el que faci falta per lluitar, per millorar, per fer que la nostra gent millori, per sortir del pou en què molta de la nostra gent es troba, perquè és possible. A més de ser un sindicat reivindicatiu, a més de ser un sindicat que estem als centres de treball, a més de ser un sindicat que ens presentem a les eleccions, que negociem la totalitat dels convenis col·lectius sectorials de Catalunya i de l'Estat, a més de tot això, la nostra vessant social i política és molt important. A l'Estat espanyol i a Catalunya no n'hi ha hagut canvis sense que la UGT hagi estat present i hagi sigut un element actiu i proactiu a la seva història. Per tant, aquest paper el reforçarem, però sobretot el que tenim és, bueno, si diuen que estem sortint de la crisi econòmica, i Manol hem parlat moltes vegades, doncs nosaltres el nostre paper és que la nostra gent de veritat surti del pou en què es troba i que la recuperació econòmica doncs arribi a tothom. Ja pràcticament acabant el que és el nostre cicle congressual, i aquest cicle congressual, doncs, més enllà dels canvis i les renovacions de les persones, sobretot afrontem dues idees molt clares. Una és, hem adaptat l'organització a la nova realitat, i per tant a la nova realitat de precarietat laboral, d'explotació, de més necessitat de mobilització, de més pressió cap als governs, amb tres grans federacions fortes, però al mateix temps reforçant els territoris. I per un altre costat, des d'un punt de vista sindical, aquesta crisi i la teòrica sortir de la crisi, doncs nosaltres hem de passar a l'ofensiva sindical. Durant la crisi hem estat amb resistència, defensant llocs de treball, defensant empreses, defensant sector públic. Ara torna l'hora de recuperar els drets, perquè les dades ja ho diuen. La macroeconomia ja ens diu que hi ha recuperació econòmica. El problema és que tot s'ho queden ells. És a dir, ha crescut l'economia, però han baixat els salaris. Creix l'ocupació, però baixen els salaris i es creen ocupació amb precarietat. Per tant, la sortida de la crisi no només pot ser d'ells i de les empreses, sinó que ha de ser de la gent treballadora. Per tant, aquest 2017 nosaltres ens el plantegem amb mobilitzacions indefinides, perquè veiem que la COE està totalment enrocada en el bloqueig, en no pactar increments salarials, i el PP pues, segueix retallant. I per tant, davant d'aquesta situació no hi pot haver un altre plantejament que la mobilització.